Gabriel, abans d'entrar en detalls, dona'ns una mica de context. Per què necessiten els ibers una muralla tan impressionant? Qui és l'enemic, no? Sí, a veure, es treballa amb la idea que són lluites entre mateixes poblacions iberes, és a dir, entre indiquetes o ausatans o ilergets. No es tracta de guerres de conquesta de territori, sinó que es tracta de guerres de subsistència, en certa manera, perquè durant determinats anys hi ha hagut males collites i la subsistència els obliga a cercar recursos per poder subsistir. Ui, indiquetes, ausatans i ilergets, tota aquesta gent vivia aquí o com va? En teoria estem en un territori que és el territori dels indiquetes. Aquesta població ocupava les actuals comarques del Baix Empordà, part de l'Alt Empordà, part del Gironès i part de la Selva, amb una extensió total de 2.700-2.800 quilòmetres quadrats. Entesos. Tornem a la muralla. Comencem per les torres. Les torres, amb uns 10 metres de diàmetre, corresponen a la primera fase de la fortificació i estan disposades de manera regular cada 28 metres. I entre les torres què hi ha? El parament de muralla que veiem entre les torres correspon a la reforma del segle IV, que està folrant i ampliant els paraments de la primera muralla del segle VI, abans de Crist. Ah, o sigui que en alguns trams la muralla més nova ens tapa la més antiga. Exacte. La primera muralla del segle VI abans de Crist sabem que protegia el vessant occidental del turó, que és el més vulnerable, però no sabem del cert si encerclava tot el recinte de la ciutat. En canvi, quan es reforma i s'amplia la ciutat al segle IV, s'amplia la fortificació gairebé triplicant la superfície inicial, es construeix una nova muralla que engloba un perímetre de gairebé 2 quilòmetres i una superfície d'unes 10 hectàrees. I en aquest moment, tot el vessant nord, nord-est i sud del turó queda incorporat dintre de la ciutat. Ara som davant del vessant... vessant occidental. A més, hem de pensar que davant de la muralla que esteu veient hi havia un enorme fossat, un fossat monumental, defensiu, excavat completament a la roca, que impedia que l'enemic es pogués acostar a la mateixa muralla. Gabriel, no es veu enlloc aquest fossat. Com sabeu que hi era? La descoberta del fossat és una descoberta de l'any 2012 gràcies a l'aplicació de tècniques de prospecció geofísica i en concret de prospecció magnètica. A partir d'aquí hem pogut veure que el fossat té unes dimensions monumentals, amb més de 10 metres d'amplada i més de 4 metres de fondària, i ressegueix tot el perímetre del vessant occidental del turó. I estava ple d'aigua? No. El fossat simplement és una barrera física que impedeix que l'enemic s'acosti a la muralla. D'aquesta manera impedien que un hipotètic atacant es pogués acostar a una distància de 20 metres de la muralla. Perquè heu de sumar els 10 metres que hi ha entre la muralla i l'escarpa i els 10 o 12 metres de fossat. Què és l'escarpa? L'escarpa és la paret del fossat més propera a la muralla i la contraescarpa és la paret oposada a la muralla. Llavors l'escarpa agafaria el camí i la contraescarpa és gairebé on hi ha la tanca. Nosaltres estem gairebé a punt de caure dintre del fossat.